vingut aquí a les oficines del CEPE, d'aquí de Barcelona, a evidenciar, a parlar, per una part, amb els treballadors que estan a l'atur, que estan aquí gestionant les seves prestacions, però al mateix temps a reivindicar i a denunciar una situació que ens estem trobant, que és que els treballadors que estan afectats per expedients de regulació d'ocupació i que queden en situació de desocupació, en situació d'atur, la gestió de les seves prestacions no comencen a cobrar fins al cap de 6 mesos de que han entrat a l'atur. Jo crec que és molt important que prenguem consciència de que la gent ha de ser atesa de manera adequada, amb hora, amb temps, que tenim persones per poder fer-lo, perquè som un país que té 6 milions d'aturats i que el govern no pot pretendre que els aturats li paguin els interessos del seu deute. I amb això el que fan és que els aturats estan pagant part del deute espanyol, perquè aquest retard el que fa és que molta gent no pugui arribar a final de mes i que el govern trigui més temps en pagar les prestacions que hauria de pagar en dia i en hora. 6 mesos és insuportable per a les persones que estan amb un ERO, més d'un any per a les persones que estan esperant un Fogasa és absolutament insuportable.